Al Lluís li han detectat un càncer de bufeta invasiu i s'ha de sotmetre a una cistectomia radical. En altres paraules, mitjançant una cirurgia li hauran d'extirpar la bufeta sencera, la pròstata i les vesícules seminals. Després de l'extracció de la bufeta, li hauran de crear una nova forma d'emmagatzemar i eliminar l'orina del cos, derivació urinària. Hi ha diversos mètodes de derivació urinària i el seu metge l'ajudarà a decidir quina és la millor opció pel seu cas. La cistectomia radical és una de les cirurgies més complexes que existeix en urologia. En un primer moment realitzem l'extirpació de bufeta i pròstata en els homes i en el cas de les dones de la bufeta, matriu i els annexes quan és necessari, quan no es poden preservar. I posteriorment hem de fer una reconstrucció de la via urinària que ho fem unint els urèters a un segment de budell prim que pot ser més llarg o més curt depenent del tipus de derivació urinària que vulguem realitzar. Van decidir que la millor opció per al Lluís era una ostomia. Així li farien una obertura artificial, estoma, creada quirúrgicament des del cos cap a fora per permetre la sortida de l'orina. El pacient un cop està diagnosticat i s'ha de fer una cistectomia radical, se'l cita a la consulta d'infermeria per intentar fer una valoració global a nivell nutricional, físic, respiratori i ajudar a ensenyar, a instruir en el cuidat del que serà l'estoma. Un cop se sap el dia de la cirurgia, els dies previs, se'l torna a citar amb la infermera per fer el marcatge, que és per saber el lloc més adequat per col·locar l'estoma. I seguidament, després de la cirurgia, també se'l continuarà veient per ajudar amb el seu dia a dia amb tots els cuidats oportuns que requereixi. A més, el Lluís va entrar a formar part del programa de recuperació intensificada per a cistectomia de la Fundació Puigverd, un programa de recuperació multimodal, la finalitat del qual és millorar la recuperació funcional dels pacients després de la intervenció quirúrgica amb estratègies pre-, intra- i postoperatòries basat en la guia RICA o protocol ERAS. El programa ERAS o Via RICA, Recuperació Intensificada en Cirurgia Abdominal, és un programa de recuperació multimodal amb estratègies pre-, intra- i postoperatòries encaminades a millorar la recuperació funcional dels nostres pacients. En unes altres paraules, el que busquem és que el pacient arribi entrenat i en les millors condicions possibles el dia de la cirurgia. D'aquesta manera, el malalt forma part del seu procés, s'implica, s'entrena i amb l'últim objectiu d'aconseguir la tornada a la seva vida habitual en el menor temps possible. En el preoperatori, la prehabilitació amb l'exercici adaptat a cada malalt, busquem millorar la capacitat funcional i així disminuir les complicacions postoperatòries. També incidirem molt amb la nutrició, amb la fisioteràpia respiratòria, amb els hàbits tòxics, amb millorar la patologia de base i amb l'àmbit psicològic. L'intra i el postoperatori del protocol ERAS va dirigit a que el malalt recuperi quan abans millor la seva autonomia, amb una cirurgia mínimament invasiva, amb una mobilització precoç i una alimentació també precoç. Per preparar-se per a l'operació, el Lluís ha comptat amb la unitat de preparació per a la cirurgia, liderada pel Servei d'Anestesiologia i Reanimació, i juntament amb experts de les àrees d'urologia, psicologia, infermeria, estomateràpia i farmàcia, l'acompanyaran durant les diferents etapes del procés. L'experiència clínica que tenim a la Fundació Puigverd ens ha mostrat que aquelles persones que tenen suficient informació respecte a la cirurgia a la que s'han de sotmetre i els seus efectes posteriors fan una millor adaptació i una millor recuperació del seu procés de salut. El programa de prehabilitació el que fa sobretot és fomentar un paper actiu tant del pacient com del seu entorn durant tot el procés de la cirurgia, tant abans com després. Això facilitarà, com els deia, una millor recuperació i una millor adaptació als canvis que inevitablement la cirurgia comportarà. Des d'aquesta perspectiva i des del Servei de Psicologia el que oferim és un abordatge integral que faciliti l'afrontament tant del diagnòstic com de la cirurgia que se'ls ha proposat. Els facilitarem informació, així com obrirem un espai on tinguin la possibilitat d'expressar temors, dubtes, qualsevol qüestió a propòsit del procés que intentarem clarificar, resoldre i així com ajudar també a aliviar tot el malestar que puguin tenir en aquests moments.
La Fundació Puigverd disposa del seu propi protocol ERAS.